Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a tots per ser aquí. La meva xerrada va d'això. L'he titulat Consells per crear una web multidioma en WordPress, però més que, sí, inclou una part de consells, però també una mica el procés que segueixo jo en el cas de la meva web. I bé, bueno, ja ho anirem veient durant la xerrada. Llavors, bueno, el José ja m'ha presentat. Dir-vos això, no? De que jo sóc enginyera i doctora en informàtica per la UPC. He estat molts anys vinculada al món de la recerca i des de fa un any que em dedico a crear i dissenyar webs mitjançant WordPress. Això ho compagino amb classes a la universitat, actualment estic a la UPC i a la UOC. I a més, i això té a veure amb la xerrada, sóc una persona que, si em permeteu definir-me com a políglota, no? És a dir, jo parlo català, castellà i anglès i en diferents moments de la meva vida he estudiat altres idiomes com francès, alemany i fins i tot japonès. A l'actualitat no estic estudiant cap idioma extra perquè tampoc tinc temps, però realment m'agrada molt. Llavors, bueno, i a part, com a colofó addicional, sóc una persona amb molts interessos diferents. Per exemple, m'agraden molt els gossos i, bueno, aquí ja em veieu amb un gos, he fet cursos també d'ensinistrament. Llavors, bueno, abans que res, entrar una mica en com va néixer aquesta idea i els objectius de la xerrada. Doncs en el moment en què em vaig entrar en el món del WordPress, jo tenia molt clar que volia venir a una WordCamp, si es feia a Barcelona, i quan vaig veure la crida de ponents i que interessaven els temes de webs en diversos idiomes, vaig pensar que era una oportunitat potser per fer una ponència i compartir la meva experiència. A més, estem aquí a Barcelona, que és un territori, bueno, estem a Catalunya, un territori on es parlen dos idiomes oficials, no? I vaig pensar doncs, això, que era un lloc ideal per parlar precisament d'aquest tema. I bé, quin és l'objectiu? Doncs la idea d'aquesta xerrada és, si algú s'està plantejant crear una web i la vol tenir en diversos idiomes, doncs donar-li el punt de partida per poder-ho fer. I a més, donar com una sèrie de consells o aspectes que cal tenir en compte abans de prendre aquesta decisió. I de quins temes parlaré? Doncs començaré parlant de plugins multidioma, ja veurem per què. Després, molt breument, faré aquesta part, mencionaré algun tema de compatibilitat amb temes i plugins. Explicaré el procés de traducció que segueixo jo. I acabaré parlant de diferents eines que podeu fer servir si decidiu tenir una web en diversos idiomes. I al final de tot, que no ho he posat aquí, sí que faré com una mena de resum o d'aspectes que crec que cal tenir en compte a l'hora de crear una web multidioma. I bueno, deixeu-me començar amb aquesta frase que potser us quedareu una mica al·lucinant, que si vaig a parlar de webs multidioma, ara posi aquesta frase d'aquí, que diu les webs multidioma estan mortes. Per què inclòs això? Doncs mireu, quan vaig saber que se m'havia acceptat la ponència, ho vaig comentar amb la família. I una persona de la meva família em va comentar que ell creia que no tenia sentit avui en dia tenir les webs multidioma. Per què? Perquè ell, quan entra a una web i no l'entén, va a Google i li demana que li tradueixi. Clar, fins a aquest punt ell té raó, perquè per què ens hem de matar a tenir una web amb el contingut 2-3 vegades en funció dels idiomes que tenim si Google ens ho tradueix? Però clar, aquí hi ha un factor que crec que és important i tenir-lo en compte. És a dir, jo, si deixo que Google tradueixi la web per mi, parlo de Google, però podria ser qualsevol altra eina, jo perdo el control del missatge. O sigui, sabem que les traduccions no són perfectes, que a vegades ens posen una paraula i en realitat n'hauria de dir una altra. Val? Per tant, al final, o sigui, aquestes eines ens poden ajudar, com ja veurem, però si volem controlar el missatge, hi ha d'haver una part que sigui manual, de control de la traducció. Val? Per tant, evidentment, aquí la xerrada em centraré en això. Llavors, anem a suposar, ens estem plantejant ja tenir una web multidioma i estem d'acord en què volem controlar la traducció. Primer problema amb el que ens trobem si volem utilitzar WordPress. Resulta que el Core no és multidioma, ens permet només un idioma. És a dir, nosaltres podem escollir en quin idioma tenim la web, però no en podem tenir més d'un. Dir-vos, abans de continuar amb això, que sí que en el roadmap de Gutenberg es pretén que en un futur el Core sigui multidioma. Però pel que vaig estar llegint i em vaig informar, difícilment serà abans de 2024. Per tant, encara ens falta. Afortunadament, si volem tenir la web multidioma, podem fer-ho. Com? Utilitzant els plugins o extensions de terceres persones.
I ara aquí torno a la pregunta que remet una mica al que havia comentat abans, que aquí em centraré en traducció manual pels motius que he comentat abans, que volem controlar el missatge que arriba al target, al client potencial. Llavors, quins plugins tenim per poder tenir la web multidioma? Aquí he posat una llista dels que crec que són més coneguts. Tindríem WPML, Polylang, TranslatePress, Wiglot i MultilingualPress. Què passa? Que jo aquí estic assumint que, si esteu començant, tampoc voleu fer d'entrada una inversió inicial massa gran. I ens trobem que tant WPML com Wiglot com MultilingualPress no tenen versió gratuïta. Haig de matisar una cosa. Wiglot sí que ofereix una versió gratuïta, però és molt limitada. Val? Per tant, per mi, efectes pràctics, o sigui, pot servir per fer alguna prova, però no per realment traduir la web. Llavors ens quedem amb Polylang i TranslatePress, que són dels que parlaré ara amb una mica més de detall. Llavors, quines característiques en comú tenen aquests dos plugins? Primer de tot, els dos tenen un model freemium. És a dir, nosaltres podem anar al repositori de WordPress, descarregar una versió gratuïta i amb aquesta versió gratuïta podrem traduir la web. No hi haurà problemes. Val? El que passa? Que això seran ens proporcionaran unes funcionalitats bàsiques. Si volem funcionalitats més avançades, sí que caldrà pagar. I bé, això és la idea d'aquests dos. Tenen moltes diferències i és el que veurem ara a continuació i és el que fa que sigui interessant. Llavors, comencem per Polylang. Polylang, per mi, té un gran avantatge i és que no té límit en el número d'idiomes que ens permet tenir a la web. Podem tenir-ne dos, tres, els que siguin. No, la versió gratuïta no ens limita. En canvi, TranslatePress, aquí sí que té un handicap important en comparació a Polylang i és que només ens permet un idioma extra. És a dir, si voleu tenir la web català, castellà i anglès, amb TranslatePress, amb la versió gratuïta no podríeu. Podríeu tenir, per exemple, català i castellà, o castellà i anglès, o català i anglès, però no els tres. Després, més coses. A l'hora de fer les traduccions, funcionen també de manera bastant diferent. Polylang el que fa és, ens obliga com a duplicar el contingut, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, jo vull crear una entrada del blog, la creo, li assigno un idioma, per exemple, català, i quan vull fer la traducció el que haig de fer és crear una segona entrada i indicar que aquella entrada és en un altre idioma. Què passa? A nivell d'administració del panell, per exemple, això pot atabalar una mica perquè al final, en el fons, és un contingut en tres idiomes, però jo què veig? Veig tres entrades de blog, que en el fons són la mateixa, tres pàgines, etc. A veure, no és un problema, es poden posar filtres, però bueno, ja és així, això és així, funciona així. En canvi, TranslatePress, com us deia, la mecànica és diferent. Aquí creem el contingut en un idioma i llavors quan volem afegir la traducció és molt més visual perquè estem traduint sobre el contingut que ja tenim fet, amb la qual cosa veiem el contingut i a mesura que l'anem traduint es va com actualitzant, per dir-ho d'alguna manera. I això també té a veure amb el següent punt i és que TranslatePress ens obliga a tenir un format molt similar per cada idioma. Podem canviar les imatges, podem canviar el text, però al final l'estructura acaba sent la mateixa. Polylang no. Com us he dit abans, cada entrada, o sigui, la traducció és una entrada diferent, que després es vincula. Per tant, aquí teniu llibertat total per remacatar-la, posar-hi un contingut que no, fins i tot que no tingui res a veure, si pel motiu que sigui, es considera una traducció, però potser no ha de ser idèntic. I després, un altre que també té a veure amb això, és el tema de l'idioma base. TranslatePress, i aquí, segons com això també pot ser un hàndicap, ens obliga a tenir un idioma base. És a dir, jo, per exemple, creo una web amb TranslatePress i li dic, mira, el meu idioma base és el castellà. Estic obligada a tenir tota la web en castellà. I llavors puc anar traduint parts. Però si, per exemple, teniu la web en català i castellà i dieu, no, és que el meu idioma base és el castellà, però vull que hi hagi una part del contingut que estigui només en català. Ja no podeu. S'ha de tenir de base en castellà, en aquest exemple. En canvi, Polylang, tot i que sí que ens permet definir un idioma per defecte, no ens obliga a tenir tot el contingut en l'idioma base. Jo, per exemple, a la meva web, crec que no ho he dit, la tinc català, castellà i anglès. L'idioma per defecte que tinc ara posat em sembla que és el castellà, però podria crear contingut només en català o només en anglès i no passa res. Més coses importants.
Si volguéssiu muntar un e-commerce fent servir WooCommerce, que és un dels plugins més coneguts, Polylang, malauradament, heu de pagar. Val? La versió gratuïta no permet traduir la botiga. La web funcionarà, però no estarà traduïda, la part de botiga. En canvi, en TranslatePress, sí, no hi ha cap problema amb la versió gratuïta. S'instal·la, edites la botiga i pots anar canviant nom dels productes, descripcions, etc. Després, l'altre punt a considerar és el tema de les metadades de les imatges. Com sabeu, les imatges, quan s'incorporen a una web, tenim no només el fitxer de la imatge en si, sinó que hi ha una sèrie de metadades, com podrien ser el títol, el text alternatiu, etc. Polylang, quan el configurem, la versió gratuïta ens dona l'opció de dir si volem traduir o no aquestes metadades. Ja us dic ara, és una feinada traduir-ho, però si ho volem fer bé, s'hauria de fer. En canvi, la versió gratuïta de TranslatePress, no. La de pagament sí que ens ho permet, però la gratuïta no. Estan en un idioma i ja està. I finalment, com a últim punt que volia comentar, és que Polylang no integra cap tipus de traducció automàtica i TranslatePress sí. També us diré, s'ha de pagar. Demana una clau de l'API de, si utilitzéssiu Google Translate, doncs l'API de Google, de traducció, per poder-la generar. També la part bona és que el que fa el plugin és es descarrega la traducció una vegada i després us permet la guarda i permet que l'actualitzeu manualment. Per tant, en aquest sentit, segurament el procés de traducció, si s'utilitza la clau de l'API, sigui molt més fàcil, per dir-ho d'alguna manera, amb TranslatePress. Jo realment no l'he provat, per tant, aquí tampoc puc entrar en detall. Val. I quines conclusions podem treure a partir del que he anat explicant fins ara i d'aquests dos plugins? Doncs bé, si tenim més d'un idioma, i no, repeteixo, això suposant que no voleu fer la inversió del plugin de pagament. Doncs si teniu més d'un idioma extra, és a dir, a partir de tres idiomes a la web, hauríeu d'optar per Polylang. Que voleu una botiga? TranslatePress. Que el contingut i la maquetació ha de canviar molt en funció dels idiomes? Doncs segurament també seria millor utilitzar Polylang. I en el cas de que, pel que sigui, us agradi més editar de forma més visual i veient el contingut original, doncs tiraríem per TranslatePress. Val. Un altre tema important a tenir en compte és quina compatibilitat hi ha amb dels plugins multidioma amb els temes i plugins. Aquí ja us dic, això no pretén ser una llista exhaustiva ni molt menys, és simplement l'experiència, o sigui, amb el que he treballat jo, quines coses m'he anat trobant. Llavors, comentar-vos també, jo a nivell de temes de WordPress utilitzo normalment Astra i també he provat temes com Ocean, Cadence i GeneratePress. Val? Llavors, bueno, aquí se centra en Astra, però ja us comentaré més coses. Per regla general, si utilitzeu Astra com a tema amb Polylang, funciona bastant bé. He trobat algunes excepcions. Per exemple, si volguéssiu posar un botó en la capçalera del menú, això donarà problemes. És a dir, d'entrada podreu traduir el text del botó, no passarà res, però crec que és quan s'actualitzen les traduccions d'Astra, se sobrescriu i acaba passant en un idioma. Jo ho vaig veure a les meves pròpies carns, això, tenia el botó traduït, i va haver un dia que em vaig adonar que aquell botó ja no estava traduït i vaig pensar, potser em vaig despistar, vaig tornar a posar la traducció, fins que un altre dia em va tornar a passar, i llavors va arribar un punt que vaig dir, aquí potser hi ha alguna cosa que no està bé. Investigant una mica, vaig arribar a la conclusió de que, bueno, per un tema de que no acaba de funcionar correctament, se sobrescriu. Com ho he solucionat en el meu cas? Doncs en lloc de posar un botó, he posat un element de menú, perquè no, tampoc tenia ganes de complicar-me la vida. Després, si utilitzeu Ocean amb Polylang, jo en el meu cas la web va molt lenta. O sigui, estem parlant de potser unes tres vegades més lenta. Això ha sigut la meva experiència, potser algú ha tingut una experiència diferent, però la caiguda de rendiment era considerable en comparació amb, per exemple, Astra. Després, el plugin WP Portfolio, no sé si el coneixeu, això és un plugin que és directament de pagament del mateix equip que fa Astra, el tema Astra. Jo, en el meu cas, vaig decidir provar-lo per la meva web, volia crear un portafoli i tothom parlava també d'aquest plugin, que vaig pensar, i, bueno, vaig mirar també com era, em va agradar, dic, ostres, anem a provar-lo. Doncs em vaig endur una gran decepció, perquè no em filtrava bé els projectes en funció de l'idioma. Vaig fer quatre proves, vaig veure que ho podia com apanyar, a lo millor seleccionant per categoria, però clar, al final no deixava de ser una solució, un apanyo, parlant col·loquialment.
i per tant el vaig descartar al final. I bé, abans de continuar al següent punt, us volia comentar també que el tema aquest, com que el tema de la velocitat i el tema em tenia una mica preocupada, entre cometes, vaig decidir fer proves que no he notat aquí amb Polylang i també, com us deia, Cadence i Generate Press. El rendiment va estar bé. I després vaig repetir-ho amb aquests quatre temes, Astra, Ocean, Cadence i Generate Press, amb Translate Press. I us haig de dir que amb Translate Press no hi havia problemes. Alguns anaven més ràpid que altres, però així com amb Ocean i Polylang la diferència era considerable, anava molt pitjor, amb Translate Press no era el cas. I ara sí. Ara el que us voldria explicar una mica és, si us esteu plantejant crear la web multidioma, el procés que segueixo jo de traducció perquè us pugueu fer una idea de la feina que comporta, val? O del que suposa. Llavors, com començo jo? Com us deia, tinc tres idiomes a la web i jo sempre començo escrivint el text en anglès. Potser us pensareu que no és el més òptim, però a mi és el que em funciona millor, perquè bàsicament m'és molt més fàcil agafar el text en anglès, passar-lo pel traductor i després revisar la traducció al castellà i al català que no la inversa. O sigui, m'és molt més fàcil que un text que no he escrit jo soni natural en castellà o en català que no un text que no he escrit jo fer-lo sonar natural en anglès. Val? L'altra cosa que faig jo és que el text aquest el redacto amb Google Doc. Per què? Perquè Google Doc té una opció que, bueno, una opció, fas clic al menú i amb dos clics, de fet, el tens en un altre document el text en l'idioma que li diguis. Per tant, agilitza la feina. Després, un cop he fet això, reviso els textos manualment, val? Que la traducció estigui bé, el que dèiem de controlar el missatge. Després d'això, agafo un dels idiomes, per exemple, anglès, català, el que sigui, i el maqueto, i busco les imatges per complementar l'article. No? I un cop fet això, agafo les imatges i tradueixo les metadades, que aquesta part és bastant pesada. Després, amb l'entrada maquetada, agafo i la duplico amb un plugin que em permeti duplicar contingut. Jo concretament utilitzo Yoast Duplicate Post, però n'hi ha d'altres que segurament també servirien. Val? Llavors, canvio l'idioma del duplicat i llavors afegeixo la traducció i substitueixo les imatges. Val? I un cop he fet això, enllaço les traduccions entre elles i després publico. Això, important, no sé si ho he mencionat, però evidentment jo faig servir Polylang. Val? Per tant, aquest procés és el que faig jo amb Polylang. Llavors, comentar-vos, a mi m'agrada publicar les entrades de forma simultània, per això ho faig d'aquesta manera, però en Polylang no hi hauria cap problema si decidíssiu, mira, avui tinc el text adaptat en anglès, el publico ja i tres dies després doncs, publico la versió en castellà, per exemple, i ho enllaço. Vull dir, no hi ha cap problema en treballar així. Val? I bé, quines eines podeu fer servir per, bueno, si us estiu a tenir una web multidioma? Doncs bé, primer de tot, cal triar el plugin de traducció, perquè ja hem vist que sense el plugin de traducció no podem tenir la web en diversos idiomes. Després, jo us recomanaria utilitzar un traductor, ja sigui Google Translate, DeepL, ChatGPT, que per cert, ChatGPT, en una ocasió que el vaig utilitzar per traduir un missatge del castellà a l'anglès, em va fer una traducció molt bona. O sigui, jo crec que al final aquí és anar provant i anar veient quina eina us agrada més. L'altra eina, que aquesta no ha sortit i crec que és molt interessant que la conegueu, LocoTranslate. LocoTranslate és un plugin que el que ens permet és sobreescriure, entre cometes, les traduccions que venen fetes, ja sigui pels temes o pels plugins. Us posaré un exemple. Jo tinc alguns clients que fan servir MemberPress, que no sé si ho coneixeu, però és el plugin aquest que ens permet crear membresies, que ara està molt, molt de moda. I què passa? MemberPress té una traducció, bueno, l'idioma original és l'anglès i té una traducció al castellà. Però molts dels textos en castellà moltes vegades són extremadament millorables, per dir-ho finament. Llavors, quin problema tenim? Que si agafem la traducció que ens proporciona MemberPress i l'editem, això en el moment en què s'actualitzi aquella traducció, la perdrem. Val? O sigui, no es mantindrà. Llavors, LocoTranslate el que ens permet és com customitzar, entre cometes, o personalitzar la traducció sense perdre l'original i si s'actualitza no passa res. És a dir, jo creo un fitxer de traducció propi, li dic, per exemple, que està en castellà, val? En aquell fitxer només poso les cadenes de text, els fragments de text que vull canviar i llavors com funciona? Doncs el plugin va, primer em va buscar el fitxer, el meu personalitzat, si ho troba allà, mostra allò,
que no ho troba allà, se'n va a buscar el del plugin. Clar, i això és fantàstic, perquè permet personalitzar sense trencar res, per dir-ho d'alguna manera. L'altra eina, el plugin de duplicació de contingut, que jo en aquest cas faig servir Yoast, però podríeu fer-ne servir un altre. I després, la part més important, jo crec, que és tenir molta paciència i molta dedicació. No sé si us n'heu pogut fer la idea, pel que us he explicat abans, però pràcticament, és a dir, sí que és veritat que pensar la idea es pensa una vegada quan vols generar contingut per la web, però el que és el procés de traducció és pràcticament duplicar o potser triplicar, en el meu cas perquè són tres idiomes, la dedicació. Llavors, bueno, cal tenir molt clar això, la feina que suposa i que cal tenir paciència. I ara potser alguns esteu pensant, vale, em sembla molt bé tot el que ens has explicat, però realment val la pena tenir una web multidioma? Doncs bueno, la resposta, com tot en aquesta vida, és que depèn. Val? Quins aspectes hauríeu de tenir en compte, des del meu punt de vista? Doncs primer de tot, que cal una gran dedicació. Val? És molta feina. Bueno, és important que ho tingueu present. Després, i això també penso que és clau, tenir claríssim per què teniu una web multidioma. Quina és la motivació? Jo, per exemple, en el meu cas, quan vaig decidir crear la web, tenia claríssim que per mi havia d'estar, jo la volia en tres idiomes. Val? Català per què? Doncs perquè el català és la meva llengua materna, és amb la que m'expreso millor, crec, i si no tingués la web en català, jo crec que sentiria que la web no em representa del tot. Val? En castellà per què? Doncs perquè estic en un territori bilingüe, m'ajuda a arribar no només a gent d'aquí, sinó també a Llatinoamèrica, m'obre mercats, i en anglès doncs, una mica pel mateix motiu. Val? També penseu una cosa, és a dir, a vegades els beneficis de la web multidioma no només és el fet de que puguin venir clients que parlen aquell idioma, sinó també les implicacions que té, el que demostra. No? Us poso un exemple, i perdoneu que es compri cap a la meva web, però és que és el que tinc més fàcil, per dir-ho d'alguna manera. Jo tinc la web en anglès, no m'ha entrat cap client que només parli, de fet no m'ha entrat cap client en anglès. Però què passa? Que jo pel fet de tenir la web en anglès estic demostrant el coneixement que tinc de l'idioma. Val? Demostra, potser també hi ha una sèrie d'implicacions, no? Ah, mira, aquesta noia té la web en anglès i la té amb els tres idiomes i la té bé. Pues clar, això està dient una sèrie de coses de mi que potser si no la tingués, pues no les diria, no? I bueno, i això, llavors, en el meu cas, la motivació de tenir-la trilingüe és principalment personal, però evidentment pot haver-hi temes econòmics, que si teniu clients d'un país determinat, doncs interessa, de màrqueting per donar-vos a conèixer diferents mercats, etc. Però sobretot és això, saber el per què. I l'altra cosa important que no he mencionat però que és interessant tenir en compte, que tampoc cal traduir-ho tot. És a dir, seria perfectament vàlid decidir tenir, mira, jo el que és el contingut bàsic de la web el tinc en aquests idiomes i el blog, que al final és potser el que porta més feina perquè és, si es vol publicar de forma regular, doncs és un treball constant, doncs mira, el blog només el tinc en un idioma. O cert tipus de contingut el tinc en diversos idiomes i l'altre no. Llavors al final és adaptar-se una mica al temps que té cadascú i a les necessitats. I l'altra cosa important a tenir en compte és que el fet de tenir una web multidioma pot suposar en un futur un cost addicional, pel que hem vist abans, no? Que al final els plugins de traducció ens permeten traduir, una web bàsica la podem tenir traduïda sense problemes, però en funció de les funcionalitats addicionals que vulguem tenir, doncs potser ens tocarà pagar, val? I bé, això és tot. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Per aquí davant, gràcies a vosaltres. Teniu preguntes? Sí. Seria tot, o sigui, estem parlant sota el mateix domini, o seria pel català el domini.cat? O sigui, quina estratègia? Jo ho tinc tot muntat, o sigui, es pot muntar perfectament sota el mateix domini. Val? I jo crec que és la manera més fàcil, de fet. Diria que està apagat el micro, pot ser? No? Vale. Vale. Hola, ¿se escucha? Hola. Sí. Bueno, una pregunta básica, porque la verdad no lo sé. Tú hablas, o sea, si se duplica la web en otro idioma, ¿vale? También el contenido se duplica para Google, ¿eso es malo o al estar en otro idioma no pasa nada?
¿Te refieres a nivel de posicionamiento? Sí. De... Claro, a priori, si se hace bien, estos plugins se supone que ya están preparados para hacerlo correctamente, entonces no tendría que haber ningún problema. Es... Lo que sí que es importante es que, por ejemplo, en el caso de Polylang, ¿no? Que tú creas el contenido en un idioma, le pongas o le indiques correctamente qué idioma es, luego creas el contenido en el otro idioma y los enlazas. Esto es muy fácil de hacer. Entonces te queda todo bien... Como ya, bien. No pasa nada con el duplicado, aunque sea en otro idioma. ¿Me entiendes? Sí, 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 en principio no. Sí, y en cuanto a imágenes, ¿se pueden duplicar las mismas o es mejor cambiarlas? No, no, las imágenes, a ver, el tema es, lo que sería la imagen en sí, el fichero JPG, PNG, lo subes una vez. Entonces, si usas la traducción de metadatos, que sería lo ideal, entonces tú... Se te crean los metadatos, pues si tienes dos idiomas, pues en esos dos idiomas, que esto también hay que hacerlo a mano. Y entonces, lo que tienes que hacer es asegurarte que si tienes, por ejemplo, catalán y castellano, ¿no? La web, pues que la versión en castellano enlaza las imágenes con los metadatos en castellano y en catalán, pues lo mismo, pero con la otra. Y con esto no debería haber ningún problema. Gracias. De nada. Bueno, moltes gràcies per la presentació i tenia la pregunta de quan has mencionat els traductors, fa servir Softcatalà o no? No, la veritat és que no. Vale. No l'havia fet servir. El recomanes, no el recomanes? És que no l'he fet servir gaire, si et soc sincera. Clar, jo és que ho tinc muntat amb el sistema aquest de documents de Google Doc i llavors cas que amb dos clics ho tinc. Vale. Llavors, jo el que et recomano, si estàs interessat, prova-ho a veure què tal. Vale. I l'altra pregunta seria, tenir una web multidioma posiciona millor o no? No t'ho puc respondre, això. Em sap greu. O sigui, jo el tema de posicionament és algo que haig de millorar i, per tant, no, em sap greu, però no et puc donar, no et puc donar resposta. Era una pregunta que tenia, no passa res. No. Vale. Una pregunta en cuanto al peso de los plugins. ¿Peso te refieres? Sí, a la hora de instalar plugin multilinguaje, ¿cuál de ellos es menos pesado? Pues por ejemplo, creo, si te pongo un ejemplo, porque yo tengo una web a lo mejor que tiene cuatro idiomas, uh-huh. Es una tienda online, con lo cual todo empieza a ralentizarse yeah. más. Y no sé si hay alguna no sé, algún plugin que sea de todos ellos el más liviano, por llamarlo así. Yo te puedo hablar de Polylang y TranslatePress, que son los dos que yo he probado, y el que he probado con más profundidad es Polylang. Por regla general, y ahora estoy hablando de memoria, entre estos dos juraría que TranslatePress era menos pesado, es decir, que funcionaba todo un poco más rápido. Yo lo que te recomendaría hacer, si necesitas, es crearte una web de prueba, pones uno, miras a ver cómo va, lo desactivas, instalas otro y pruebas el qué pasa, básicamente, que al final es... Pero yo, por lo que he podido ver, diría que es menos pesado TranslatePress que Polylang. Gracias. De nada. Sí, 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 Dan. Pues que tienes que mirar es los plugins. Porque, no, pero eso me explico. Quiero decir, con los plugins de idiomas lo que tienes es que también muchas veces modifican lo que son las consultas. ¿Qué pasa? Que depende de los plugins que tengas, puedes acabar haciendo allí un embolado. ¿Me explico, no? Que es lo que puede disparar los recursos que tú manejas. Claro. Entonces, por eso tienes que hacer pruebas. Sí, gracias. Sí, una pregunta. Dígame. No sé si m'agradaria saber si tens una opinió formada del plugin de traducció multilingual press, és a dir, de muntar-ho en multisite. Bueno, si la tenies, doncs quina era la teva opinió? Em sap greu, però no, perquè no hi he treballat, la veritat. Llavors, jo de fet, quan vaig preparar la xerrada no el tenia inclòs, però em van recomanar que l'afegís i per això el vaig posar, perquè em semblava que una xerrada també en aquest track, que muntar una cosa en multisite era ja anar-se'n, no? Però no, realment no l'he provat i per tant em sap greu, però no t'ho puc respondre. El resum de tot això, al final, és que quan el multilinguatge arribi al core, farem una festa.
Sí. Totalment d'acord.